primer film de la història l'aeren els frais Lumière en Occitània. Els Lumière que eren arbitars de Liu, més que estiuejauen en Provença, en la ciutat. I així que caquieu, on enregistraren i passaren el primer film de la història. L'arribada del tren en la ciutat era en 1895. En Eden Teatre, un teatre que sigue abandonat i que en 2014 la recuperaren. Alla debut era un teatre e les gens venaient per vedere des théâtres, per vedere des cantaires. Ma un jour, les frères que se disent le nom du stau est Lumière, les frères Lumière, sont venus per presenter un film. Et les gens ont vu arriver davant eux un train, le train qui rentrava dans la station de la ciutat. Et à quoi a fait peur que les gens se sont allés. Et poden dire, segur, que és el primer cinema del món, és l'Eden Teatre de la ciutat, on es passa el primer film. Mai aquell jour és un jour important per nosaltres, els provençals, perquè proche d'aquí, nel village d'Aubagne, hi havia un home que és naixut, era un academicien francès, que fa parlar de la province, que fa des films també, et que se sonava Marcel Pagnol. Marcel Pagnol és naixut el jour munté a la ciutat, se fa el primer film. Les frères Lumière són industrials que restaven al costat de Lyon, mai que havien son estat aquí a la ciutat, que no utilitzen el palai dels frères Lumière. Et sont restés perquè aquí hi havia una millor clartat, hi havia mai de soleil que davant les usines, perquè el primer film que em fa és la sortida des usines des frères Lumière a Lyon. Mais aquell il n'en pas passar, ce qu'en passa aquí i gent, en passa a l'entrada del tren de l'estació de la ciutat. En passa també que ves darrere el primer, com diuen, el primer gag còmic del món, que és la rosaire a rosa. Han pres el Burneu, l'han tenit com a co, i l'altre que regardava dins el Burneu, s'esprit l'aigua dins la figura, és el primer gag còmic del món. I jo, quan era jove, venia per escontrar de xatuna, per veure, i hi havia un balcó. I jo n'he d'història a contar aquí, que si heu vengut per veure les cinémas. À l'époque, eren des films de Gary Cooper, des films d'americains, surtout de westerns, que a quoi nous agradava. Mais aquell cinéma, quan fa un cinéma moderne dins la ciutat, que se soit le cinéma Lumière, que hi ha prou de sales, hi ha 3 o 4 sales, a cause està abandonat. Et nosaltres havíem por que aquell teatre devengués una ruïna. Et puis, la ville de Marseille, amb les gent de la ciutat, tot això, em fa de dir, anem a fer aquí, un poc com em fa dins el castell de ma mare de Marcel Pagnol, que em fa la Cinémathèque, el museu del cinema mediterrani, aquí em fa com un museu. És un outil de treball per dir el cinema. A vegades que de dins hi ha des cartells de films, de cavencencs, et nosaltres, les gent de la ciutat, se pensen, l'inauguració que es fa il n'y a pas prou de temps, de faire un lieu de culture. Un lieu on intel·ligent ven on se retrobar per veure des films anciens, per faire des films nouveaux, per faire des films d'art d'essai, com diguem, et puis per se retrobar, per dire que això l'avem salvat, l'avem salvat, que és el primer cinema del món.